Vamos a hacer una inmersión con un submarino alemán que se llama Yago. Són alumnes d'infantil i primària de diversos centres educatius de la ciutat que han participat al llarg del curs en el programa Escoles Més Sostenibles. A través d'activitats i tallers com aquests, aprenen noves pràctiques per aprendre a respectar el medi ambient. Nosaltres hem portat la maqueta d'un submarí i els estem explicant la importància d'estudiar les espècies per evitar agafar les mostres amb xarxes o d'altres tècniques més intrusives i la importància de respectar aquestes espècies. A partir d'ara no tiraré ninguna cosa al mar, perquè si no embrutem la terra. Al llarg del curs, els alumnes han treballat des dels mateixos centres escolars temes relacionats amb la millora del medi ambient. Aquest matí han presentat els resultats davant els seus companys. Els temes, com veureu, són molt variats. Hem fet el projecte de les papallones i els hem ensenyat les coses que havien fet altres nens. Hem criat cucs de seda i erugues de la col i hem investigat moltes coses. Jo he fet que perquè hi ha dos xiprers plantats a les cases o als cementiris, i tu... Jo he fet quins medicaments aconsegueixen amb el xiprer. Cada alumne és un gra de sorra, cada escola és una comunitat educativa. Les solucions ambientals són col·lectives, no són individuals. Llavors, l'escola decideix com vol avançar i, per tant, han de debatre. Han de debatre, proposar, cada any hi ha resultats. I, per tant, cada any, gràcies a la comunitat educativa, la ciutat cada any és més sostenible. Aquesta festa a la Casa de l'Aigua, a la Trinitat Nova, posa el punt final al curs. L'any vinent el programa continuarà amb una nova edició, la més participativa, amb prop de 360 centres implicats. Perquè l'aigua no té...